Hola, bon dia a tots. Segon dia de la mitjavera del 2019. Avui pinta malament perquè normalment després del primer dia que es tiroteja molts animals, doncs llavors baixa la proporció de tots els tudons. Bé, estem aquí en el camp de Girassol. Només voldria deixar una cosa clara, que no pot ser de cap altra més manera, que encara que estigui aquí en el girassol, estic en una vora i que sempre intento doncs, de no fer caure cap girassol i estic segur que no em faré caure cap. No pot ser de cap altra més manera, sinó que respectar la propietat, que és en fi el cap és la propietat d'una altra persona. Dit això, avui no sé si podré caçar res, perquè la cosa està molt baixa, però vull fer un especial record. Tres companys meus, dos molt amics meus, un altre conegut, que ens han deixat i que desgraciadament segur que avui estarien caçant, i desgraciadament no pot ser. Avui totes les peces, igual que cada dia que els recordo, sobretot els dies de caça, els dies que he sortit a caçar, els recordo molt. Avui totes les peces que pugui abatre els dedicaré al meu amic Lluís. Ens va deixar el 2004 de Verges. El meu amic Via ens va deixar el 2018 de Fortià. I en Nico, l'Estartit, ens ha deixat fa poc. Va per vosaltres. Avui tot el que caci va per vosaltres. Us ho recordo i no us oblidem. Ànims a la família. Sí, darrere teu! Va per tu, Lluís. Via. Va per tu, Via. Nico, va per tu. Espero que la trobi. La tercera va a la vençuda. Amb el 28 del 410. Va, Lita, va, busca. Espero que la trobi per vosaltres. Ja la cosa està fotuda i costa molt. La tercera va a la vençuda. A veure si tenim sort i la trobem. Va, Lita, va, busca. Busca, Lita, busca. Encara que jo amb poca cosa me conformo. Va, Lita, té. És difícil de trobar-la. Té, va, cobra. Cobra. Ha caigut per aquí. Mira, ja la veig. Lita, té. Lita, té. Guita, té. Guita, té. Què? Oh, què és això? Lluís, va per tu. Via, va per tu. Nico, va per tu. Sé que ens esteu mirant des de dalt. Ànims, família. Segur que estaríeu caçant avui. Al final l'hem trobat, eh? Lita? Totes dues! Ei! Quattrocentodieci, colombaccio, è morto. Il signor. Quattrocentodieci, 28. Va per vosaltres, Lluís. Via, Nico, va per vosaltres.
Anem a mirar si el trobem. Palita. Anem a mirar si el trobem, va. Bé, són les 9:30. Hora d'anar a esmorzar a la barraca. Al final jo he pogut trobar la tórtola i el meu company. Avui venien més per al meu company, l'altre dia vaig tenir més sort jo. El meu company ha aconseguit fer dues tórtoles i dos tudons. Espero que hagueu tingut més sort que jo, però jo he disfrutat igualment. I sobretot molts ànims i molts records a la família dels meus companys que avui no han pogut anar a cacera, per desgràcia. Salut!